Tant me fa que hagi passat. Soluciona-ho. El contracte exigeix que la construcció estigui acabada abans de final de mes. Anem, Bernie. Martin Mystery, l'esperit del llop. El nòvio perfecte ha de ser intel·ligent i divertit. I romàntic. Sí? Llàstima que no hi hagi cap noia així a Torrington. Les roses són vermelles, les violetes són blaves, però no hi ha cap flor tan bonica com tu. I també ha de ser sincer. Al cel hi troben a faltar un àngel, perquè tu ets aquí. Els teus ulls són com miralls. Ah! Ah, passo mil de tu! Martin, a què treu cap recitar poemes cursis? Provo d'impressionar la gent i amb aquell llibre reemborsable que es titula 101 maneres d'impressionar les dones. Demana que et tornin els diners abans que no hi hagi cua. Vols que et demostri que t'equivoques, nena? Ens hi juguem res, nen? Hola, preciositat. Deus estar cansada perquè tot el dia que corres amunt i avall del meu cervell. Això només era l'escalfament. Ei, preciosa! T'ha salvat la trucada del centre. Això no s'ha acabat ni de bon tros. Ei, on és en Java? No ho sé. Ara que hi penso, ahir tampoc el vaig veure a l'escola. I si està malalt? Martin Mystery, endavant. Diana Lombard, endavant. On deu ser, en Billy? Aviam si també està malalt. Tant de bo que no hi hagi una epidèmia. Aloha! Benvinguts a Hawaii! Vacances! Ho sento, Java. Potser estàs de vacances de la feina, però no del centre. No sé quin combustible impulsa la nau. Fins ara hem descartat el petroli, el plutoni i la crema. Oh, com mola! Quina canya! Escolteu, ens han informat de la desaparició d'una dona a Toronto. Es diu Christy Johnson i va desaparèixer durant una tempesta elèctrica.
Quina passada! Saps que les tempestes elèctriques les causen les naus alienígenes que entren a No l'atmosfera? em diguis que encara el tens. Observa'm i aprèn. Digue'm, què hi fa una dona tan guapa com tu en un lloc tan lleig com aquest? La caiguda t'ha afectat el cervell. Què dius que ets d'aprendre, nen? D'això, de quin signe ets? Agent Mystery! Que vols que et revoqui les credencials? No ho entenc. Potser m'hauria d'esforçar més amb la dicció. Sí, esclar, sempre va bé. Mola aquest llibre. Me'l deixaràs quan l'acabis? Quan vulguis, Billy. Ah. Tu sí que ets un home de gustos refinats. Per la finestra del meu pis vaig veure unes llums de colors al cel i vaig sentir un crit. Quan vaig arribar, ella ja no hi era. Llums de colors? Sí, el cel es va tornar rosa i blau. Una tempesta elèctrica no fa colors. No són alienígenes. Això és obra d'uns lladres d'ànimes. Lladres d'ànimes? Quan roben una ànima, la seva aura policromàtica omple l'aire. Moltes gràcies. Ja va té aura. Esclar, tothom en té. Si no te la roben els lladres, esclar. No diguis borrades, no existeix això de l'aura. No existeix, diu la noia que no creu en res. Ai, que sí, crec que el teu llibre és una estafa. Ei, mireu això. Peu gros. Peu gros? Esclar, la llegendària bèstia peluda del nord-oest del Pacífic. Qualsevol persona que s'entrebanqui deixa una petjada més profunda al fang. Gos? Que estrany, no em sona que el peu gros tingués un gos. I on són les petjades humanes? Sembla que es converteixin en petjades de gos. Mireu quina ploma. No és de cap ocell d'aquesta zona. Hi ha un número a la memòria. Deu ser el mòbil de la Christie. Aviam amb qui parlava quan va desaparèixer. No hi ha línia. Ultrarellotge activat. Busca el 555 15 83. Mode de cerca de número de telèfon. Resultat. Dissenys moderns. Carrer del Roure 4184. Ja tenim un punt de partida. Quin lloc tan acollidor. Sí! Déu-n'hi-do! Heu sentit el grunyit? Sí, és com aquella pel·lícula de por. Zombis a l'oficina? Bona nit. Som del centre i... No m'atabaleu. Disculpi, només li volíem fer algunes preguntes. Estic enfeinat, és important. Han denunciat la desaparició d'una dona, la Christie Johnson. No, la Christie? Sap d'algú que la pugui haver segrestat? No,
Però des que vam començar a construir en aquella reserva ens passen unes coses terribles. I ara què passa? Una altra vegada el grunyit. Ultrarellotge activat. Llanterna d'infrarrojos seleccionada. Per aquí! Ja el tenim! Quedarà atrapat al final del passadís! Quin salt! S'ha escapat pel forat i s'ha endut l'arquitecte. Vinga, hem d'esbrinar què és això tan estrany. Ultrarellotge activat. Explora viscositat seleccionat. Anàlisi de dades. Mostra identificada. Composició. Mucositat i saliva canines. Un gargall de gos? Família cànids. Espècie desconeguda. Cànids? Un llop! Devia ser la mateixa bèstia que va deixar les petjades al parc. Però què deu voler d'aquesta gent? Mireu, ens ha deixat un regalet que ens ajudarà a esbrinar-ho. Un urpa. Envia-la amb Billy perquè l'analitzi. Ultrarellotge activat. Què passa, col·lega? Has batut el teu rècord. Examina-ho, sisplau, nano. Aquest urpa té més de 500 anys. L'ha perdut un llop de més de 500 anys? Forma part del vestit d'un cap de tribu. D'una tribu americana primitiva? Sí, d'una de les primeres tribus que van viure al Canadà. Oi que aquell paio ha dit que estaven construint en una reserva? Calma, calma! No entenc per què us enfadeu tant. Respecteu el nostre territori! Necessitem els boscos! Només penseu en els diners! Mireu el penjoll que porta al coll. Ei! Seguim-lo! Aviam quin hora em porta de cap, aquell. On ha anat? Em sembla que se l'han dut el nostre llop. Ostres, no! Martin, corre, engega el Llegendex. Ultrarellotge activat. Llegendex seleccionat. Llop, ploma, indis natius... Escolteu això! La llegenda diu que la tribu dels Massis pot convocar l'esperit del llop a través d'un portal místic perquè es barregi amb els homes. Per protegir el territori, el llop home desterra els infractors a l'inframón. L'inframón? No m'agrada gens com sona. Oh! Què ha passat? Veus el llop? No? Era la veu del constructor. Vinga, correm-hi! No! Java! Martin, on ets? No veig res! Sóc aquí! Martin? Diana! On te l'has endut, moi?
monstre! Enrere! No et moguis! Fuig! Martin? Diana, jove! Martin! Oh, això vol dir que també t'ha mossegat a tu. No s'hi està malament, oi? Digue'm una cosa, reina, hi fa calor aquí o estic acalorat? Estàs de broma, criatura? Demana que et tornin els calés del llibre. Llop, home. Em podeu dir on som, sisplau? Per la pinta d'aquest lloc, jo diria que som a l'inframont de la tribu Masi. Ah! I com en sortirem? La llegenda diu alguna cosa d'un portal. Ultrarellotge activat. Llegenda seleccionat. Ja ho tinc. On convergeixen els colors hi ha el portal de sortida de l'inframont. Som-hi, no tenim cap més possibilitat. Què ha passat? La plata! Esclar! La plata repel·leix els llops! De pressa, vinga! Traieu tota la plata que tingueu! Diana, el boli, Java, la Sibella! Que ets boig? Ah! Ah! Em passa, tu! Java perd pantalons! Oh! Java! Java ha trobat cova! Això no és una cova, nano! Has trobat el portal! Oh! I ara què fem? La unió fa la força! Bufa i fem polles. Em sap greu, però aquesta va per tu, entoma! Ai, ai, ai! Oh! Martin, fes servir la plata! Ja ho he provat, però no funciona! Potser perquè és el mascle alfa! I com l'aturem? La llegenda! El llop protegeix la terra! Esclar! Hem d'enderrocar l'edifici! No t'hi atreviràs! Que no? Vostè no sap com les gasto jo. Diana, afanya't! Faig el que puc! Jo no volia fer cap mal. Ajuda-la, inútil!
Què ha passat? La crida espiritual per protegir el territori era un ritual de transformació. Ei, això és del vestit del rebesavi del meu rebesavi. I per això ha de tornar al lloc que li pertoca. Molt bé, tropa. Portarem el collaret al territori sagrat de la tribu Masi, on no el podrà trobar ningú. Vacances? Esclar que sí, home, te les mereixes. Genial! M'angoixava pensar que et podia perdre. Amiga, germana, la meva vida no tindria sentit sense tu. Ai, Martin, que conmovedor. Pàgina 23! Ho veus com funciona? Aquest llibre és una mina d'or!